tornen a trobar el suport que varen tenir la primera vegada que ho varen presentar. No sé si haurà canviat res aquest suport per part del Partit Popular de les Illes Balears i per part de Ciutadans. És l'única incògnita que tenim. Presentarem tota una sèrie de bateries per mirar d'aturar aquestes prospeccions i esperem que el Partit Popular s'hi assumi i realment acabi aturant aquestes prospeccions. Me pareix molt trist que hagin de generar notícies falses i crear alarmisme on no n'hi ha per rascar algun vot, perquè al final el temps posa tothom en el seu lloc i la veritat surt, i aquí els darrers 7 anys no s'ha autoritzat cap prospecció ni cap estudi de prospeccions. Si resulta que el que diu Aliança Mar Blava, tant una cosa com l'altra, o basta una de les dues coses, és així, com és natural, nosaltres serem els primers a criticar en el govern i a dir-li que no estem d'acord amb això.